Els actes de la Fira de Nadal abandonen per uns moments el centre de Cardedeu per desplaçar-se fins al centre cultural. La companyia Menudos ens porta l'espectacle Búfals. En Max va morir quan tenia 8 anys. El pare ens va dir que un lleó se l'havia portat i que ja no tornaria mai més. Perquè quan els lleons t'agafen és impossible escapar-se. Aquesta és la història de 5 germans que viuen i treballen en una bugaderia d'un barri difícil. Quan eren petits, un dels seus germans va desaparèixer i el pare els va explicar que un lleó se l'havia emportat i que no tornaria més. La companyia Menudos, fundada el 1998 pels mateixos actors de dalt l'escenari, desgrana a 5 veus corals una història de desesperació familiar. D'uns germans que veuen com, després de la desaparició d'un germà, la mare i després el pare fugen de les responsabilitats i del record. Els clients se sorprenien una mica, però no gaire. I com que nosaltres havíem vist funcionar la bugaderia sempre, ens en sortíem prou bé, la gent marxava contenta i tornava. Búfals és la primera part de la trilogia Búfals, lleons i girafes, tres textos que aborden des de perspectives diferents els vincles familiars i també els desequilibris, l'agressivitat i la solitud que genera l'educació i el creixement en les grans ciutats. Aquesta obra de Pau Miró es va estrenar en tres etapes diferents. La primera, al Festival Temporada Alta de Girona, després al Teatre Nacional de Catalunya i l'última obra, Girafes, al Grec, durant el mes de juliol.